Per comprovar si una empresa està donada d'alta al GRID, primer has de fer clic a l'apartat Empresa, de la barra del menú principal, i, en el desplegable, seleccionar l'opció Cerca d'empreses. Per fer la cerca, pots omplir qualsevol dels camps del formulari, com per exemple el NIF. Si l'empresa es troba a la base de dades, s'obrirà la fitxa de l'empresa amb totes les dades del centre de treball. Les dades d'ubicació, les dades de contacte, les del responsable i la idoneïtat. Si cliques a sobre de la pestanya Idoneïtat, podràs gestionar l'estudi del que vols informar, que l'empresa és idònia. Per fer-ho només has de clicar a sobre la icona. Si vols gestionar el document en referència 02, has de fer clic a la icona que surt en pantalla. En aquest formulari, has d'introduir les dades que es demanen a cada camp. Un cop fet això, ja pots guardar el document, fent clic a la icona Guardar. I si vols gestionar el document en referència 03, has de fer clic a la icona que surt en pantalla. Quan hagis fet clic, s'obrirà un formulari que has d'omplir. En aquest formulari, has de seleccionar si l'empresa és adequada o no adequada, en cadascuna de les opcions que apareixen. També hauràs d'introduir la data de visita i de signatura. Quan tinguis tota aquesta informació, podràs fer clic en la icona per validar el document. Recorda que el document Reg 03 és el que indica si l'empresa és idònia per tenir alumnes en pràctiques. Per crear una entitat nova, sigui empresa o centre de treball, serà necessari crear una proposta que el Consell General de Cambres de Catalunya ha de validar. Per tal d'assegurar la integritat i qualitat de les dades. Per iniciar aquest procés, has d'anar a la barra superior del menú i fer clic a l'apartat Empresa. En el desplegable, primer has de fer clic en Nova proposta i després en Proposta d'empreses. Dins de la proposta d'empresa hi ha 3 apartats. Situació de l'entitat, empresa i centre de treball. En situació de l'entitat, has de seleccionar una de les dues opcions disponibles, empresa espanyola o empresa estrangera. A l'apartat d'empresa, has d'introduir el codi d'identificació fiscal /NIF, la raó social de l'empresa, el tipus d'empresa, i les dades d'ubicació. Les dades referenciades com a centre de treball són aquelles que fan referència al lloc concret on l'alumne realitzarà les pràctiques o estada a l'empresa, que no han de coincidir necessàriament en les dades anteriors. Recorda que tots els camps que apareixen en color vermell són obligatoris. Un cop enviada la proposta, el sistema informarà que la sol·licitud ha estat gestionada. El Consell de Cambres iniciarà un procés de revisió per tal de validar o refutar la proposta, i quan estigui resolta rebràs una notificació. Un cop rebuda la notificació, per a poder fer conveni has d'informar i gestionar els documents de referència 00, 0, 02 i 03. Un cop fet això, has de revisar que la persona responsable de signar el conveni es trobi en la fitxa, si no, cal donar-la d'alta. D'altra banda, i per continuar amb aquest procés, has de presentar-li a l'empresa nova les condicions d'aquesta col·laboració. Per fer-ho, comptes amb una documentació informativa, Reg 00 i Reg 01. Un cop llegida aquesta informació, l'empresa haurà de signar un document, pel qual declara que coneix les condicions de col·laboració, Reg 02. Recorda que en els casos que l'empresa aculli alumnes en pràctiques per primera vegada en una determinada especialitat, serà necessari acreditar la seva idoneïtat per a aquesta especialitat. En aquest sentit, has d'emetre un informe d'idoneïtat de l'empresa per acollir alumnes en pràctiques. Aquest document és el Reg 03. Per gestionar el document en referència 02 des del CUBIC, has de fer clic en la icona Editar. Aquí, has d'afegir la informació que es demana en cada camp, i fer clic en Validar.